Pues el mateix que s'està preparant en el barri de la Cerea, ese barri antic, que és un barrejat de cases senyorials, de cases artesanals, un barri que va estar a punt de desaparèixer en els anys 70-80 i que gràcies a les festes de Sant Bull i gràcies a Sant Bull, al Cris de Sant Bull, que és el símbol del barri, el va salvar perquè va unir a tot el barri. El barri està recuperant poquet a poquet, però el barri es manté viu gràcies a les festes. I al front de l'associació de Sant Bull, pues un home que jo le tinc d'exemple de lo que deu de ser un president, siga d'una falla, siga d'una associació cultural, siga de lo que siga, don Antonio Bellido, perquè ha unit la veterania, els anys de la festa a la gent jove. Jo crec que no n'hi ha president que confie tant en la gent jove. Va començar confiant en els seus fills, en Nacho, en Paula, i després ara en la gent jove que s'han anat incorporant. Don Antonio Bellido, moltíssimes gràcies per vindre així. No, muchísimas gracias a vosotros porque soy el apoyo de las festes de Sant Bull y totes les festes de València. Pues això es trata, jo és que le tinc admiració a don Antonio, i acompanyat de la clavariesa que enguany veïna del barri, filla d'un gran pintor, de gran pintor que tenia l'estudi, no sé que la tindrà ahí en el barri de la Cerea, y así está Amparo. Muy buenas. Muy buenas tardes. Bueno, enhorabona, Amparo Chova, que és enguany la clavariesa, perquè enguany estàs disfrutant de la festa que anaves tots els anys de tu barri, però com a clavariesa. Exacto, me iba con mi padre y a casa de mi tío, el pintor, como tú dices, y la verdad es que ahora ya lo viviré en primer, vamos... ¿Qué tiene de especial, para la gente que no conoce, el barrio de la Cerea? Ahí, para la gente que se haga una idea, entre la plaza de Tetuán y la plaza de Nápoles, Sicilia, ese trozo, entre la calle del Mar, Gobernador Viejo, qué barrio, con tanto sabor, calle de las Nieves, calles llenas del Santísimo, pintoresca. ¿Qué tiene de especial el barrio de la Cerea? ¿Qué tiene de especial? Pues yo creo que tiene el atractivo, como tú decías, de tener esa mezcla de las dos clases y todos por igual al mismo tiempo. O sea, dos clases sociales, pues hay casas señoriales, hay casas de trabajo y tal, pero les une, yo creo que ese Cristo de Sant Bull. Ese Cristo de Sant Bull une mucho la Cerea y es lo que llama el que la gente vuelva a ese barrio, el que los días de las fiestas estén allí aunque ya no vivan. Yo creo que tiene de especial eso, su Cristo. A mí me llama la atención y ahí estaremos también el domingo porque yo tengo mucho cariño al barrio, al Sant Bull, lo sabe don Antonio, tuve hace 4 años el privilegio de ser el pregonero y muchos años acompañado al Sant Bull por esas calles estrechas y a mí me llama la atención que el domingo de la fiesta, cuánta gente, vecinos, que ahora por razones que sean, no viven allí en el barrio de la Cerea, a lo mejor viven en Campaná, a lo mejor viven en Ruzafa, viven a lo mejor fuera de Valencia. Y todos, como si fuera la plaza de un poble, el diumenge per la vesprà, ahí en la plaza de Sant Bull, todos esperaban al Sant Bull. Así es, así es. Y como tú decías, pues yo he ido muchos años con alguien que vivía allí, que era mi padre, bueno, que es mi padre vive. Y oye, y encantada de acudir ahí y de ver la gente cómo acude a esa plaza, a esas calles, a ver salida de santo, a verle profesional. Mira qué imagen esta bonita de esa procesión que si Dios quiere tendrá lugar el próximo domingo, la danza que antes comentábamos, y luego cómo llega Sant Bull a la plaza. Todo esto lo incorpora usted, don Antonio. Usted ha dado una gran vitalidad a esta fiesta que estaba pues en un punto muerto. Esa es la verdad, hasta hacer un altar nuevo a Sant Bull. Bueno, yo no he sido, ha sido toda una serie de gente que ha ayudado, que está trabajando muchísimo día a día, como tú has dicho, sobre todo la juventud, tanto las mujeres como los hombres. Yo creo que mucho más las mujeres hoy en día que los hombres están trabajando por la fiesta de Sant Bull y eso al final conlleva a que hoy en día estemos disfrutando pues de unos días de gloria o de unas semanas de gloria o de unas fiestas que han renacido de sus ceditas y que cada día están más vivas. Gracias al barrio de Sant Bull, gracias a su gente y gracias sobre todo a las personas que trabajan día a día, porque esto lo único que hay es trabajo y amor al Cristo. Trabajo y complicidad. Yo recuerdo que en la cena de exaltación de nombramiento de doña Amparo como clavariesa, a los jóvenes, que habían muchos allí en la cena, además iban perfectamente vestidos, con su corbata, todos como tomando un acto de estas características, usted los hacía cómplices, les invitaba, decía, tenéis que divertiros, por la fiesta de barrio es diversión,
pero tenéis una responsabilidad, Sí, sí. que dentro de pocos años tendréis que llevar las riendas de la fiesta. Pues Eso sí. a mí me emocionó, es muy bonito, porque yo siempre he dicho que en cualquier sitio de la fiesta la gente joven tiene que tener un papel de responsabilidad, no solo para cargar los sacos de arena o para llevar las señales de tráfico por donde pasa la procesión. Usted los hace cómplices y eso es muy importante. Aparte de cómplices, responsables. Y hay que darles esa responsabilidad en todos los actos para que lleven la fiesta. Y ellos mismos la están recogiendo hoy en día y la están llevando. Y te digo que es facilísimo ser presidente hoy en día de la fiesta de Sant Bul, porque la comisión de clavarias y clavarios de Sant Bul es impresionante y además con una preparación absoluta y extraordinaria para llevar las fiestas. Porque además lo sienten y como tienen un sentimiento, un amor especial a nuestro Cristo, pues yo desde aquí les doy las gracias, les doy mi cariño y siempre lo digo, si no es por vosotros, no existirían las fiestas de Sant Bul hoy en día. Los jóvenes, pero vamos a hacer un poco de historia, porque usted también presume y con toda la razón que les festes de Sant Bul del barri de la Cedea de València són les festes de carrer més antigues del Cap i Casal. Eso es veritat, don Antonio? Sí, això és veritat. ¿De dónde ven les festes? Mira, pues mira, fa uns dies, 3 o 4 dies aproximadament, estàvem llegint una poqueta d'història don Rafael Solà, que suposo que el coneixeria, Sí. hi havia anotacions de l'any 1400 i pico, el pico no me'n recordo ara, de l'arxivo de la Catedral de València que se parla de Sant Bul ja en festes al carrer. Estem recuperant ara, estem fent una llavor de recuperar tot el que és l'arxiu de la catedral, tota la història per tindre-la, actualitzar i saber de veritat quan es comença o quan tenim la primera notícia de lo que són les festes al carrer en el barri de Sant Bul i el Crist. Ja són segles, ja són segles. Més de 600 anys de festa, i això de festa documentada, perquè abans la imatge és antiga perquè la van trobar en les cavallerisses del rei en Jaume, ¿no? Esa es la tradición, que en las caballerías del rey Don Jaume, el Miguel Navarro, pues se sentís atraït per algo, baixa, agafa ese bulto, el Sant Bul pot ser de la cara, de Santo Volto, o de Cheque Bult, com digueu, però apareix una imatge en majestat, una imatge de Crist en majestat, i que la dona al barri de Sant Bul, perquè això és molt important també, és que és un Cristo nostre, de nostre barri, no perteneix a ningú només que al barri de la Ixerea, avui en dia denominat barri de Sant Bul, i és molt important perquè l'única condició que té per ser nostre és que tots els anys le tenim que fer una festa, le tenim que fer una festa al barri. I des d'entonces ja t'he dit que des del 1400 i pico se té documentació de que se fa festa al Crist de Sant Bul. Pues no se'n vagi perquè encara tinc 2 o 3 cosetes que preguntar a don Antonio i a doña Amparo. Doña Amparo jo tinc molta estima perquè és la que acompanya normalment sempre quan ve així la Fallera Major, però jo t'he dit, la protagonista eres avui tu, Amparo. Sí, hoy sí, No, hoy sí. no te'n vagis, anem a fer una breu pausa publicitària. Tornem enseguida en esta festa de carrer, la més antiga de València, la més antiga del Cap i Casal. Gràcies per la seva atenció. Continuem parlant d'aquesta festa antiga. A mi m'encanta este programa poder donar a conèixer les nostres tradicions, les nostres festes, el sentit que tenen, perquè a vegades ens creiem en un acte, en una processó, una desfilada, però hi ha molta història darrere, i en aquest cas és la història del barri de la Cedea vinculat tan íntimament a Sant Bul. Però Sant Bul hi ha un dia que és l'ànima del barri, però no solament ha sigut una festa que fa el barri en honor del Santíssimo Cristo de Sant Bul, sinó que també ha tingut, el que passa que està en obra, un hogar que ha sigut el punt d'encontre de cultura, d'escoles, de cine, de conferències, de tot. Com va el hogar de Sant Bul? Ai, que les subvencions a vegades no arriben. Com va el hogar de Sant Bul, ahí en el carrer de Blanc? Pues mira, jo crec que tenim que ser positius i que va poquet a poquet, però se va fent. I jo estic segur que en 3-4 anys ho tindrem tota la finca remodelada i ja per actuar. De fet, este any pues inaugurem la primera planta
jo crec que ja se va poder fer coses, sobretot basar sempre en l'educació, la cultura i la formació, de gent jove, menys jove i tal. I això és el que en realitat manté la festa viva també, perquè una festa no és a sols esta setmana que se lluís, que se fan actes, unos rere d'altres, uns lúdics, uns altres religiosos, sinó la continuació de tot l'any fent una llavor extraordinària de cultura, d'educació i de tradició, és el que manté i el que du gent a la nostra festa i al nostre barri. I li dona vida al barri també. Pues esperem que estiguin pronte acabades totes les obres perquè és un referent, és com el cor també de tot l'any del barri de la Cerea. Allí estarà, quan estigui acabada l'obra, la imatge de Sant Bur, però allí estarà segur, com ha dit molt bé, les escoles, cultura, de tot, conferències, salons d'actes, de tot. Anem a repassar ràpidament, don Antonio, i després mos queda la crida, prepara la crida, Amparo. Els actes més importants que tenim per davant de les festes de Sant Bur, començant per aquesta mostra de baix el dijous que ve per la vesprada. Sí. Bueno, demà tenim la conferència perquè s'ha restaurat el guió del Crist de Sant Bur, una meravella, i demà la presenta doña Carmen Pérez, que veïna del barri, companya nostra, i mañana la presenta la restauració del guió, que ha quedat preciós. Jo l'he vist, ha quedat preciós, però és ella, doña Carmen, la que la presenta demà i fa dir tota l'actuació que ha tingut este guió tan fabulós que tenim. El dijous passem a lo que has dit, les dansaes, les albaes, i pues, anem per tot el barri cantant a la gent, cantant als veïns, cantant a tot el món, i ja fem festa al carrer, que és lo important, i fem festa. I bueno, pues hi ha moltes coses. Passem el dissabte a la xocolata que organitzen el grup de clavarieses de Sant Bur, en la plaça de Sant Bur, a tot el món, i després ja el trasllat, perquè sabeu que Sant Bur té una màxima, que és que una nit, passa una nit en la iglesia correspondiente a la seva parroquia. En estos moments és Santo Tomás Apóstol, la parroquia que le corresponde, y aplega allí el dissabte per la vesprada en el traslado y se queda a dormir allí, y al día siguiente fem la misa major i la professor que hizo al dia siguiente, el diumenge dia 31, a les 7 de la vesprada en punt, i d'ell. Però tenim un acte que s'ha passat un poquet, que jo volia ressaltar, i és el pregó de les festes, que com tu has dit, pues havent tingut la sort que tu hagis ser pregoner de les festes. Per a mi va ser un honor. I este any pues tenim un pregoner també meravellós, que és don Antoni Ariño, vicerrector de Cultura de la Universitat de València. Des d'aquí vull saludar-li, vull donar-li gràcies perquè ha acceptat ser el nostre pregoner, i això és el dissabte per la vesprada, una vegada entra a Sant Bur en Santo Tomàs. I el dilluns no oblidem que hi ha un concert molt bonic allà enmig de la plaça abans de baixar la imatge. Sí, a més este any jo volia ressaltar que té que ser molt emocionant, perquè nosaltres estem molt lligats a Cortes de Pallars, perquè la banda de l'Ateneu Musical de Cortes de Pallars és la que està amb nosaltres en totes les festes ja fa molt de temps. Este any estan atravessant una etapa, vosaltres ho sabeu i tot el món ho sap, molt forta, no? Perquè han tingut una desgràcia, el que és la comunicació del poble està pràcticament incomunicat, i este any, pues, més que mai, desitgem que vinguen, que estiguen amb vosaltres. Va ser molt difícil trasladar a tota la banda i tal, però però segur que va ser un èxit, estaran amb vosaltres i serà un èxit en el que és el concert. I després del concert, pues un acte que és molt bonic, és la baixada del nostre Crist de l'altar. I hi ha un detall que a mi sempre m'agrada ressaltar, que és molt important, que aquesta nit totes les dones del barri, veïnes, la gent que ve, és les dones les que agafen l'anda de Sant Bur per tornar el Crist a la seva casa social. Jo sempre aprofito per recordar una dona que tinc molta estima, ara està malalta, la veritat, que era Lola Boluda, que és Lola Boluda, que tots els anys anava, ella col·laboradora, i ella com una veïna més, si no és veïna d'allí, anava portant les andes de Sant Bur. Pues Amparo, tu que has escoltat al costat de les falles majors tantes crides, ara arriba de fer la teua com a clavariesa de les festes del barri de la Cerea, les festes de Sant Bur, per a convidar a tots els valencians, a tota la gent que vulgui anar a aquestes festes de carrer, les més antigues de València.
Bueno, pues yo invito a toda la ciudad de Valencia, a todo aquel que no las conozca, que venga a conocerlas porque creo que valen la pena. Es una fiesta muy antigua que debemos de conservar entre todos, no solo el barrio de Sant Bull, sino apoyarles y ayudarles en todo lo que podamos. Y todo aquel que ya viene habitualmente, pues que continúe viniendo para ver salir a ese santo de la iglesia y verlo entronizado en la plaza de Sant Bull. Pues ahí estaré. Moltíssimes gràcies, don Antonio, moltíssimes gràcies, Amparo. Felicitacions a la Junta Directiva, a tot el barri per mantindre esta festa. Han passat moments de molta dificultat, han tingut també l'ajuda de la falla de la plaça de Sant Bull, queria que dir-ho ahir, i jo també convido a la gent que vagi perquè es coneixen les nostres tradicions. A lo millor una gent dirà, ai, el diumenge, pues mire, jo l'arreglo todo, se van una miqueta per matí a la platja, si fa bon dia, Exacte. i després per la vesprada del diumenge a les 7 de la vesprada, en eixa, un poquet abans, en eixa plaça de los Patos, eixa eixida de Sant Bull, el moment que entra el Sant Juan de l'Hospital, després per els carrers antics, que carrers tan bonitos de València, que carrers tan bonitos, la plaça de la Pablo Sicilia, Aparicio Guijarro, tots els carrers, Gobernador Viejo, i la Puigà del Sac, i la dansar a partir del carrer en blanc. Un cap de setmana d'un barri que no ha perdut la seva personalitat perquè té ànima, i és el Santíssim Crist de Sant Bull. Moltíssimes gràcies. Moltíssimes gràcies. Gracias a ti.